Obrim l'espai del temps amb imatges d'avui matí des de la zona de Son Carrió, Llevant de Mallorca, una jornada de diumenge que començava amb el cel pràcticament destapat, amb permís de qualque nivolet baix, com tenim ara mateix a punts de l'interior de Mallorca, també a bandes com a Menorca, però amb l'ambient anticiclònic que sembla que es traduirà durant els pròxims dies en temperatures en progressiu ascens. Avui les màximes queden al voltant dels 27 i 28 graus. Precisament a Menorca avui al matí hem vist més ningú, sobretot a punts de l'interior de l'illa. No indiquen cap canvi de temps a curt termini. De fet, no esperant precipitacions per acabar el mes de setembre i sembla que tampoc per començar el mes d'octubre. I amb una situació marítima aquestes darreres hores més tranquil·la, el vent de component nord ha perdut pistonada. Tot i així, a la boia de Maó s'han tornat a registrar ones fregant els 2 metres d'altura màxima. Bon dia, avui tancam aquest cap de setmana amb una jornada de temps bastant tranquil. La tardor astronòmica ha començat amb aquest ambient anticiclònic i amb temperatures fresques pel que fa al vespre, perquè avui vespre han tornat a repetir termòmetres per davall dels 15 graus a diversos observatoris de les Balears i amb el cel pràcticament destapat a bona part de la Mediterrània Occidental. De fet, mireu les imatges del Meteosat perquè poden veure aquest cel pràcticament estirat a bona part de la península Ibèrica, aquesta campana anticiclònica, també a la Mediterrània Occidental, a la Mar Balear, qual que ningú el baix, el canal entre Mallorca i el sector de la península Ibèrica, també bona part de França. Per tant, sembla que a curt termini no esperen canvis. Les borrasques més profundes circulen cap a l'Atlàntic, però aquí a la Mediterrània no arribaran a curt termini. Sí que ho fan en el cas de la Mediterrània Central, amb un embossament d'aire fred que podria deixar precipitacions intenses novament a zones com a Grècia, afectades darrerament per aquestes pluges torrencials. Anem a veure les temperatures nocturnes que han tingut la nit passada, perquè posterior al front que ens va creuar divendres, els termòmetres han davallat de forma clara. Avui vespre el vent també ha perdut força amb aquest cel tan estirat i les nits ja una mica també llargues, les temperatures davallen, s'acaben aquestes nits tropicals. Han tingut, a excepció del far de Capdepera, on sí hem arribat als 20 graus, a la resta la temperatura clarament més baixa. Mireu el Reguer, aquests 12 graus de Binissalem, a la Serra Tramuntana fins i tot han davallat dels 10 graus, per exemple, a Son Torrella, i els han fregat a la zona de Lluc, 11 a Campos, 12 també cap a la universitat, en el cas de les Pitiuses, 12 graus a Sant Joan de la Britja, o aquests 14 de Vila i els 15 de Sant Francesc, i a Menorca temperatures semblants, les més altes, aquests 16 d'Esmercadola o de Ciutadella, però baixaven fins als 14 cap a Cala Galdana, unes temperatures que es situen una miqueta per davall de la mitjana climàtica. Què esperam a curt termini? Doncs bé, que les temperatures màximes pugin una miqueta en vistes a demà i també ho faran qualque grau les temperatures aquesta pròxima nit. Tot i així, poden tornar a veure aquestes coloracions verdoses, més baixes a la Serra Tramuntana, podrien tornar a caure fregant aquests 10 graus, i en canvi, a punts de l'interior de Mallorca, la temperatura quedaria al voltant dels 14-15 graus i lleugerament més baixes en algunes zones. També, en el cas de Menorca, podria pujar qualque grau la temperatura aquesta pròxima nit, ja fregarien termòmetres entre els 16 i els 18 graus, i a l'interior d'Eivissa les temperatures tornarien a quedar properes als 14-15, sempre una miqueta més altes arran demà. La temperatura diurna anirà pujant aquesta setmana. Repassem ara fotografies que ens heu enviat al correu electrònic i que il·lustren aquesta bonança, aquesta darrera posta de sol, la primera, en aquest cas, de la tardor astronòmica d'ahir vespre, des de la zona d'Escapblanc, també des de Naferrana, podíem veure com sortia el sol a l'horitzó en presència de qualque nivolet baix. Les tenim ara mateix de forma testimonial a l'interior de Mallorca i amb una temperatura de la mà que ara mateix oscil·la entre els 25 i els 26 graus. La visibilitat és excel·lent aquestes darreres hores, posterior, com dèiem, en el pas d'aquest front i amb aquest vent de mestral que ha bufat amb lleugera intensitat en alguns moments des de la Serra de Tramuntana. Fantàstica aquesta panoràmica amb el Puig Major i el Puig de Massanella a l'horitzó, també des del Port de Solla. Bonança absoluta avui, un dia fantàstic per gaudir del temps a l'aire lliure. També des de Benimaclà, en aquest cas a Menorca, la presència d'aquests núvols que, com dèiem, aniran desfent-se aquestes properes hores i donaran pas a moltes estones de sol. Acabam amb una imatge des de Menorca. Veiem a curt termini aquesta situació, com dèiem, marcada per aquesta presència de l'anticicló, un anticicló que sembla serà immòbil, amb aquesta dorsal d'aire càlid que puja una miqueta, aquest isoterma de 16 graus que treu el nas a l'entorn de les Balears. De fet, l'esperam aquestes pròximes hores, i aquestes línies de front que no arribaran a la Mediterrània. De fet, aniran esveïnt-se, podrien deixar alguns núvols prims, però molt poqueta cosa, borrasques més profundes, en el cas de les Illes Britàniques, alguns exuracans circulant per l'Atlàntic. De fet, si miram l'evolució dels termòmetres a 1.500
metres, passarem d'unes temperatures aquestes darreres hores, aquestes darreres 48 hores per davall de la mitjana climàtica, tant les màximes com les mínimes, a una pujada clara i sostinguda en el temps durant la pròxima setmana. De fet, ja ho podeu veure, passaran d'aquests valors entre els 11-12 graus a 1.500 metres, a 850 hectopascals, a una temperatura que podria pujar fins als 16-17 graus. Això en què es traduirà en superfície? Doncs bé, en termòmetres que podrien tornar a tocar aquests 30 graus, per tant, unes temperatures bastant altes, en aquest cas bastant suaus durant els pròxims dies i per damunt d'aquesta mitjana climàtica a curt termini ni a mig termini no es veu un canvi si tampoc es veu cap episodi de precipitacions. Així ho han simbolitzat pel que fa al mapa de símbols, sol com a protagonista, avui cap vespre amb aquest vent ja més fluix, més variable, podria bufar del sud-est en alguns moments, àrees de Marajol, qualque redol de Maró encara al nord de Menorca i també al nord-est de Mallorca, però poca cosa i mateixa situació en el cas de les Pitiüses amb alguns núvols baixos. Les temperatures, com anunciàvem, les mínimes podrien pujar qualque grau aquesta pròxima nit i també ho farien les màximes, que de forma local demà ja podrien afregar aquests 28, 29 i fins i tot no es descarta qualque valor proper als 30 de forma localitzada. Com ambient assolellat pràcticament en el conjunt del territori, amb permís d'alguns núvols baixos, sí que sembla que podrien tornar a veure alguns núvols més en el cas de Menorca, amb aquest vent també en general fluix que bufaria de component nord, amb una situació marítima, això sí, bastant tranquil·la, àrees de Marajol a tot arreu. I aquesta és la previsió durant els pròxims dies. La veritat és que no veiem canvis a curt ni a mig termini, sol en conjunt durant tota la setmana, amb permís d'alguns núvols baixos, es podrien formar algunes boires a primera hora del matí, amb aquestes temperatures mínimes i les màximes que podrien pujar una mica aquestes pròximes jornades. Per tant, tranquil·litat absoluta, sembla que per acabar aquest mes de setembre i veurem-hi també per començar el mes d'octubre. Nosaltres aquí deixem, que acabeu de passar un bon cap vespre.